A primer recurs. Són lliures de presentar-ho. Ara, jo faria una crida a la responsabilitat de tothom. És a dir, vam treballar des del primer moment al Parlament de Catalunya dient que treballaríem les eleccions i la relació amb la pandèmia des del màxim consens. Tots els protocols en matèria electoral, de desenvolupament de les eleccions, tota la part logística, abans d'estar avalats pel Proficat, des del punt de vista pandèmic, van estar posats a consideració de la taula de partits. S'ha treballat amb ells. Fins i tot es va treballar un document d'escenaris en els quals s'havia de considerar l'ajornament electoral. I estem clarament en un escenari d'aquests. I demostra el fet que el divendres passat totes les forces polítiques van amb més matisos o menys, però van acabar donant suport al trasllat de les eleccions el 30 de maig, excepte una força política. En aquest sentit, crec que Uh, si només una està en contra, el que no pot ser és que siguin electoralistes tota la resta,